nascuts de pau. Què fan tots vostès aquí? Ah, coi! Que venen per lo del Sidro, oi? No, no posin aquesta cara, el diari ho posava clar. Es busca, es cobreix plaça de tècnic especialista en la manipulació de mercaderies. D'estibador. De camàlic, vaja. Vinguin, vinguin. Bueno, a veure. Bueno, doncs sí que han vingut colla, Que només hi ha una plaça, Està fotuda la cosa, Doncs això, coi, que el Sidro se'ns va jubilar. Ves? Jo no hi comptava ja, perquè és d'aquells que no es jubilen mai, saps? Que ho diuen, però que no s'acaben de jubilar mai. Però mira, divendres agafi i em diu, mira, aquí tens els papers, tu, que plego. Au, espavila't, saps? I corre la convocatòria d'urgència, però coi, tot i ser d'urgència. I tot plegat, Déu-n'hi-do, la colla que heu vingut, no? Bueno, el Sidro... Bueno, potser que em presenti. Baldomero Mallol, capatàs de la colla l'Esperanza, la colla més ràpida carregant i descarregant vaixells del port de Tarragona. Que es diu de seguida, això, I no res, això fa uns anys, Ara només quedàvem el Sidro i jo. I el Sidro... Que si ara em fa mal l'esquena, que si ara em fa mal el genoll, que si ara em fa mal qualsevol cosa, vinguen passant cançons, saps? Jo em quedo a l'oficina a fer la feina, i ara m'hi vull quedar jo a l'oficina a fer la feina, saps? Vull dir, ja en tinc un tip, jo, d'anar sacs amunt i sacs avall. És veritat. Aquí, veus? A veure, ho dic perquè així ja, si hi ha algú que no compleixi els requisits, ja queda descartat i avall, que ho tinc apuntat aquí, Exactament. Requisits per la selecció d'una plaça d'especialista tècnic en la manipulació de mercaderies. El que deia, un camàlic, un portador. Bona presència. Ara, aquest somriure, tots, aquest somriure, home, vinga, va, un somriure. Per aquí, ui, el veig en sèrie. A veure, bona presència. Bé, no està malament la presència, Coneixement de català a nivell C. Com ho tenim, això? Aquí ja ajustegem una miqueta, no? És que clar, com que ho demanen a tot arreu, dic, apunta-ho també, saps? A veure... Coneixements d'informàtica a nivell d'usuari. Com ho teniu, això? Bé, i la canalla? Allò de l'iPad ho sabeu fer? Sí? Doncs aquí no n'hi ha d'iPads, vull dir que... Bona disposició per al treball físic. És a dir, que tingueu ganes de treballar, de carregar. Aquí és important, molt important, tenir unes bones mans. Unes mans fortes, preparades per treballar. A veure aquestes mans, manos a l'aire. Aquest és un atraco, no és un atraco, però bueno. A veure, per aquí. Veig amb moltes ganes de treballar, que sí? Molt bé, ja podeu baixar per aquí, ja podeu baixar. A veure la senyora, fa dies que no va a la pitonissa, A veure, mira, penso que tu, que estàs aquí carregant-te d'energia, ho farem servir amb ell de moment, com a prova, i així veieu el que s'ha de fer. És molt important, has de carregar aquest sac. Però espera't, un moment, perquè potser no li interessa l'oferta econòmica, perquè clar, treballar de gratis la gent no hi ve, espera, que això també m'ho he apuntat. Això també m'ho he apuntat aquí. És que ja no tinc memòria, jo, saps? És molt curtet, vull dir que no patiu. Remuneració segons feina. És a dir, que tant feu, tant guanyareu. Horari flexible. Què vol dir això? Que heu d'estar disponibles a qualsevol hora, perquè us puc trucar a qualsevol hora, vull dir, flexibilitat total. És el que es porta avui en dia. Bon ambient de treball. Hauràs de treballar amb mi. Jo soc bona persona, si se'm tracta bé. I possibilitats de promoció. Això és molt important, perquè jo també em vull jubilar. Em penso que encara em queden uns dies, però també em vull jubilar. Què, com ho veus, això? Podrem carregar el sac o què? Com et dius? El Sergi. Donem una mica de suport al Sergi, va. Sergi. A veure, com ho carreguem, això?
Ens hem de posar a l'esquena, Posa't d'esquena. Agafa'l amb una mà. Op. I amb l'altra te'l poses aquí. Op. Així. Molt bé. Que pesa? Que pesa? Cotxa't una mica, així com vaig jo. Així, molt bé, molt bé. Molt bé, Sergi, veieu que bé? Sobretot no descarreguis, Una miqueta més a potser. Aneu. També vols carregar sac, tu? També vols treballar? Doncs no pateixis que et donaré feina. Com et dius tu? Pau, molt bé. El Sergi i el Pau. Sou germans? Sí. Sí? Home, pels cabells ho diria, Una bona escarola. Jo quan era petit també la tenia així. Bueno, el que deia. El Manolo. No, és el Manolo. El Manolo feia una feina molt important aquí al port. De fet, veig que està una miqueta pàl·lid. Això potser és que li falta una mica d'aire. Pau, agafa aquí la manivela i comença a tombar. Així, a poc a poc. Molt bé, molt bé. Ves fent, Pau? Molt bé, el Pau. Que bé que ho fa el Pau. Molt bé, Pau. Així, dona-li una miqueta d'aire. Que et canses? No? Doncs ves tira. Així li donem aire per tota la setmana. Bueno, doncs això que us deia, el Manolo feia una feina molt important. Ell i els altres bussos d'aquí del port treballaven en el dragatge, en les feines de dragatge, donaven suport a les feines de dragatge i de manteniment del fons del port. El que passa que el pobre Manolo al final el sentia sempre que et deies que és que aquesta feina meva és un plom, deia, saps? Jo no suporto la pressió, I al final va dir, escolta, vés-te'n cap a casa, diu, no, cap a casa no, que hi ha la dona i encara hi ha més pressió. I diu, poseu-me aquí el port i de tant en tant insufleu-me una miqueta d'aire. Com que ell és més aviat callat, doncs aquí el tenim tranquil·let, Suposo que agafarà una mica de mal aquí al costat, de tant tort com va, però bueno. Gràcies, Pau. Molt bé, ho has fet molt bé. Em penso que té aire per tota la setmana. Anem. Tu tens ganes de deixar el sac o no? No tens ganes de deixar el sac? Doncs mira, el portaràs tot el dia. Tu fas esport, no? Sí, es nota, perquè jo aquest sac, la fanyada que tinc per carregar-lo. Cada dia vaig més coix. Això de treballar? No, ja t'arribarà, ja veuràs com t'acabaràs cansant de treballar. Els grans d'aquí, qui té ganes de treballar? És que aquí diu aquest que vol treballar. Que no? Hi ha un punt en què se't passen les ganes, ja no vols treballar més. Però bueno. Bueno, la cisqueta. Diguem que la cisqueta el que feia era manegar els quartos. M'enteneu? Ella tocava calent, perquè era l'encarregada de pagar a les dones que cosien els sacs per tancar-los abans que nosaltres els pugéssim als vaixells. Vull dir que de feines aquí n'hi havia molt diferents. Jo, quan tots dos érem una miqueta més joves, potser... Però al final, oi que sí, cisqueta, cadascú va agafar el seu camí i la cosa no va arribar a bon port. Ja que estem tematitzats, I no res. Bueno, que aquí de feines se'n feien moltes, Bàsicament això, en la càrrega i la descàrrega de vaixells, doncs bàsicament els que hi treballàvem érem nosaltres, les colles d'estibadors. Hi havia, a part de la meva, hi havia la Unió, el Comercio, la nostra, que era l'Esperanza, vull dir, cada colles n'hi havia moltes. Com funcionava més o menys la cosa? Doncs hi havia un capatàs, que ara sóc jo, l'únic que queda, i un parell de persones que ja eren fixes dintre de la colla. I després la resta s'anaven a buscar el cens de treballadors del port per una càrrega o per un dia concret. I què es descarregava aquí al port de Tarragona? O es carregava, sobretot, a finals del segle XIX es carregava molt de vi i d'alcohol, perquè érem una zona productora. I aquest vi i aquest alcohol el fèiem aquí amb botes i bocois com aquests, i se n'anava, doncs, que creuava el xarco, se n'anava a l'altre costat, cap a l'Amèrica, cap a Nova York, cap a Buenos Aires, però bé. Després va arribar, no sé si la vau conèixer vosaltres, la filoxera. Sabeu de què us parlo? No ho sabeu? Doncs és un bitxet que va fer malbé tots els ceps que hi havia aquí, va venir de França i ho va arrasar tot. I la indústria del vi se'n va anar una miqueta en orris, la veritat.
I penseu que al voltant de la indústria i del comerç del vi s'havien generat aquí al voltant del port de Tarragona un munt de tallers de boters. Mireu, com aquest que està aquí representat aquí al costat. De què se n'encarregaven? De construir els bocois i les tines aquestes, ui, ara no em sortirà el nom. Bueno, les botes per posar-hi el vi i enviar-lo cap a tot arreu del món. Però no només hi havia vi, aquí també es feia oli, que passa que l'oli en aquells moments no és com ara, que tots són denominacions d'origen, sinó que era un oli barat, que servia per fer sabó. No, és veritat. I també, doncs, bueno, estem en zona de fruits secs, avellanes, ametlles, cereals, carbó, petroli, fosfats, bé, tot això, tot el que hi hagués. I nosaltres què fèiem? Doncs nosaltres érem els encarregats de carregar i de descarregar, i carregar i descarregar, i carregar i descarregar, i així vas passant els anys, carregant i descarregant. Mireu aquesta foto. A veure si em coneixeu. No diríeu qui sou? No? Va, us dono una pista. Que sí? Però ja està, des de petit ja m'hi passejava per aquí, vull dir, vaig tombar molt, jo per aquí, amagant-me entre les botes i els bocois, enfilant-me pels sacs de ballanes, bueno... Aquest dia me n'en recordo perfectament, perquè va ser el dia que ens van fer el retrat. Bueno, és que va passar una cosa molt curiosa. Mireu, vosaltres no ho veureu gaire, però aquest d'aquí és el Cid, que s'ha jubilat. Aquest d'allà, el de la Caixutxa, és el Sebastià. El Sebastià, que veu que ens han de fer un retrato. Isidro! Que ens fan un retrato! Coi, el Isidro que gira s'hi posa guapo, pam! I en aquest precís moment va relliscar just en el moment en què es va acabar de fer la foto i va caure a mar. Que no sabia nedar! La feinada que vam tenir per treure'l. A veure, el Sebastià, que és molt bona persona, tal com va veure que aquell es va llançar a l'aigua. I mira, entre tots, l'un per l'altre, estirant-lo amb un cap, el vam aconseguir treure de l'aigua. Però des d'aquell dia el Isidro ja no va ser el mateix. Ai, ui, que si no sé què, que si les verticals, vés a saber. Vull dir, un desastre. I això d'aquí és el mecanisme del rellotge. El mecanisme del rellotge, que servia, sabeu per què servia? Per tenir-nos controlats, perquè no ens perdéssim ni un minut de la feina, a fitxar. De fet, aquest rellotge encara té 3 esferes i es pot veure encara des del... Està al dic, és el rellotge del dic, i encara es pot veure des de tot arreu, des d'aquí, des del dic i des de la plaça dels Carros. Vull dir que... Ja està. Sortia a la mar els nois de Calella feien un gravat, els a la guitarra solien cantar visca Catalunya, visca el català.